Canvis físics. Canvis que es produeixen. Augment del volum de les mames, més sensibilitat dels mugrons i possibilitat de segregar calostre. Augment del volum abdominal i de pes. Augment de la pressió abdominal que canvia la forma de respirar. Canvis en la columna vertebral que modifiquen els hàbits posturals. Augment del flux vaginal. Necessitat d'orinar amb més freqüència. Sensibilitat més acusada als canvis de temperatura ambiental. Detecció del moviment fetal normalment a partir de les 18-20 setmanes de gestació. Canvis que es poden produir. Inflor de les cames. Poden aparèixer varius i rampes musculars a les cames, sobretot a la nit. De vegades, poden aparèixer estries a l'abdomen, els pits i les natges. Cansament. Canvis del son. Poden començar el primer trimestre, però es poden accentuar més al tercer i poden anar des de l'insomni a excessiva somnolència durant el dia. Ocasionalment, nàusees i vòmits matutins, que poden aparèixer cap a la setmana 4 o 6 de gestació i que acostumen a desaparèixer cap a la setmana 20. Les mesures higienico-dietètiques poden ajudar a fer minvar aquests símptomes. Cremor d'estómac, pirosi, restrenyiment, les hormones de l'embaràs, l'augment de l'úter o l'ús de suplements de ferro poden predisposar al restrenyiment, que pot causar l'aparició d'hemorroides. Genives més sensibles, sobretot al tercer trimestre a causa de l'augment progressiu de les hormones progesterona i estrògens. Aquesta alta concentració de les hormones afavoreix el creixement de determinats bacteris. Per això és important tenir una bona salut bucodental. Canvis de coloració en la línia mediana de l'abdomen, línia alba i augment de pèl. Aparició de taques a la cara, cloasma, congestió nasal. Canvis emocionals, procés normal. Sentiments de goig i optimisme per l'embaràs. Sentiments ambivalents. Canvis d'humor. Sensació d'inseguretat. Preocupació pel benestar del fetus. Sexualitat i embaràs. Es poden tenir relacions sexuals durant l'embaràs? La sexualitat pertany al territori íntim de la parella i les formes d'expressar-la són tan diverses com les persones. Ve determinada pels sentiments, les vivències prèvies, les creences personals i els costums de la societat en què estem vivint les persones en un moment determinat. També influeix la capacitat personal que es té d'oferir i experimentar plaer. La sexualitat és objectiva i diversa. Durant l'embaràs, les possibles repercussions dels canvis hormonals poden condicionar l'expressió de la sexualitat en la dona i donar lloc a una disminució de les relacions coitals, no així de la necessitat d'afecte i comunicació amb la parella. D'altra banda, és possible que es produeixin petites pèrdues després de la penetració, que són degudes a més vascularització i fragilitat dels capilars del coll uterí, que amb el frec del penis pot fer que sagni. Aquest fet sovint espanta les parelles pensant que es deu a una amenaça d'avortament. Diferents estudis fets fins avui no han trobat relació entre el coit i l'avortament. Quan la sagnada es produeix després d'una relació coital i és en quantitat inferior a una menstruació, podem estar tranquils, ja que la causa més probable és la mateixa relació i no ha de tenir cap repercussió. Hem de saber també que els pits acostumen a estar molt sensibles durant l'embaràs i que moltes dones els molesta que els hi manipulin. Amb la progressió de l'embaràs es produeix un augment de la pressió sobre els genitals, amb la congestió consegüent que pot fer que augmenti la satisfacció sexual durant l'orgasme. No són poques les dones que experimenten els orgasmes més intensos durant l'embaràs.
En algunes dones es pot produir sortida de calostre dels pits durant l'orgasme. La imatge corporal anirà canviant i durant l'últim trimestre moltes dones se senten poc atractives, percepció no compartida per les parelles en la majoria dels casos. Altres dones, en canvi, se senten molt plenes i satisfetes. Alguns estudis informen sobre una disminució en les relacions coitals, fonamentalment a causa de la falta de desig. També sovint hi ha por de fer mal a la criatura, preocupació per provocar el part. Aquestes pors o la falta de desig també són sentiments compartits, en molts casos, per les parelles. En canvi, altres estudis reflecteixen un augment del desig sexual, especialment en el segon trimestre. Les relacions coitals no són l'única forma d'expressió de la sexualitat. Per tant, les manifestacions amoroses haurien de ser sempre lliurement acceptades i compartides, ja que la finalitat és gaudir, de la millor forma possible, de la comunicació íntima amb la parella. No s'ha trobat cap relació entre realització del coit i la ruptura de la borsa d'aigües, l'amenaça de part prematur o l'hemorràgia vaginal. Si mantenim relacions amb penetració, hem d'adoptar postures còmodes per la dona i que no augmentin la pressió sobre l'abdomen. Sexualitat segura. Algunes vegades, els professionals de llevadoria o de ginecologia poden recomanar que no es mantinguin relacions sexuals, referint-se a la penetració o a la consecució de l'orgasme. Les següents situacions requereixen repòs absolut. Hemorràgia vaginal, sagnada en quantitat superior a una menstruació, amb independència de la causa. Amenaça de part prematur o situacions que la favoreixin. Ruptura prematura de membranes. Hàbits saludables. Consells generals. Es recomana dutxa diària amb sabó neutre, ja que durant l'embaràs hi ha un augment de la suor i del flux vaginal. No cal fer una higiene específica pels mugrons i aurèoles. No obstant això, la higiene correcta dels genitals és en direcció de la vulva cap a l'anus, sense rentats vaginals. Es recomana rentar-se les mans amb sabó neutre 3 cops al dia com a mínim. S'aconsella mantenir la pell ben hidratada. No són recomanables les exposicions perllongades al sol i cal utilitzar cremes de protecció solar. És important raspallar les dents després de cada àpat amb pasta fluorada i raspall suau. No abusar dels dolços i visitar el dentista per a una revisió bucodental a l'inici de l'embaràs. Cal que la roba sigui còmoda, millor de cotó o de fibres naturals i que permetin transpirar. S'han d'evitar mitjons o mitges que estrenyin. Si es fan servir mitges, cal que siguin fins a la cintura, ja que així s'afavoreix la circulació venosa. Cal evitar faixes, excepte en els casos recomanats. S'han d'usar sostenidors que s'adaptin als canvis de mida del pit. És recomanable evitar les sabates amb talons massa alts, així com les sabates totalment planes. Són adequats els talons de 2 a 3 centímetres. És recomanable descansar unes 8 hores durant la nit i, si és possible, també en algun altre moment del dia, preferiblement després del dinar. Durant l'embaràs es pot desenvolupar el treball habitual, sempre que no causi cansament excessiu o provoqui un problema de salut. S'han d'evitar les postures incorrectes i la realització d'esforços excessius. Cal assessorar-se a la unitat de prevenció de riscos laborals de l'empresa i també a través de la llevadora o llevador que segueix el teu embaràs.